Info.news, dissabte 23 de març de 2024. La xarxa X lluita per reclutar creadors. Elon Musk, després d'adquirir Twitter, que va passar a anomenar-se X, va demanar consell als creadors sobre com millorar la plataforma i fer-la més atractiva, semblant al model d'èxit de YouTube. Tot i que s'ha llançat un programa per compartir els ingressos publicitaris amb els creadors, l'estratègia d'X encara no està clara, amb alguns creadors que manifesten preocupacions sobre l'estat del negoci publicitari d'X i els pagaments inconsistents. Tot i que la direcció d'X ha promogut els esforços de la companyia per atraure creadors, X encara es queda enrere respecte a plataformes com YouTube, TikTok i Instagram. X s'ha enfrontat a disminucions en el nombre d'usuaris diaris i vacil·lacions dels anunciants a causa de les controvertides accions i piulades de Musk. Malgrat aquests reptes, X va informar de tenir uns 250 milions d'usuaris actius diaris en el que va d'any, amb un augment del temps de participació dels usuaris. Des de l'inici del seu programa de repartiment d'ingressos publicitaris, X ha pagat més de 45 milions de dòlars a més de 150.000 creadors. Tanmateix, molts creadors encara veuen que X està molt lluny de convertir-se en una font d'ingressos important. Alguns creadors, especialment en nínxols com les notícies financeres, han tingut èxit a la plataforma. X continua reclutant persones d'alt perfil i nous creadors per generar més contingut. Les accions impulsives de Musk, com rescindir la relació contractual amb Don Lemon a causa de la insatisfacció amb una entrevista al propietari de la xarxa, no han ajudat a la reputació d'X. Els executius han de fer equilibris entre costos i beneficis en el món de la intel·ligència artificial. Les empreses estan invertint molt en intel·ligència artificial generativa per millorar la productivitat, la comunicació amb els clients i la previsió financera. Malgrat els elevats costos associats a les infraestructura, personal i programari, el 43% de les empreses nord-americanes amb almenys 1.000 milions de dòlars en ingressos anuals tenen previst invertir almenys 100 milions de dòlars en intel·ligència artificial generativa durant els propers 12 mesos. Les empreses poden utilitzar models propietaris de proveïdors com OpenAI, afinar aquests models o crear les seves pròpies eines d'intel·ligència artificial generativa mitjançant models de codi obert. Productes com Copilot de Microsoft 365, que utilitza intel·ligència artificial generativa per resumir correus electrònics i crear documents, ja estan al mercat. Motorola està provant aplicacions potencials per a intel·ligència artificial generativa, com ara resumir contractes complexos del sector i ajudar als desenvolupadors de programari amb tasques com escriure primers esborranys de codi. AIRM està utilitzant eines d'intel·ligència artificial de conversa per millorar el servei al client i els models de visió per ordinador per entrenar a identificar les opcions que presenten els seus clients a partir de les fotos de les habitacions. Intuit està utilitzant i provant la intel·ligència artificial generativa a través de les seves línies de productes per ajudar a respondre a les preguntes dels clients o generar recordatoris de facturació. Malgrat les inversions, el retorn de la inversió no és la tradicional en altres activitats econòmiques i les empreses encara estan explorant tots els beneficis de la intel·ligència artificial generativa. S'està fent un seguiment de l'avaluació dels beneficis d'aquestes inversions comparant el temps que triga a completar una tasca amb i sense una eina d'intel·ligència artificial. Les grans tecnològiques busquen l'energia perquè no s'aturi la maquinària de la intel·ligència artificial. La conferència insígnia de la indústria energètica, CRABAC de SP Global, es va centrar en l'impacte de la intel·ligència artificial en la demanda d'electricitat. S'espera que el creixement exponencial dels centres de dades, impulsat per la intel·ligència artificial, tensioni la xarxa elèctrica i dificulti potencialment la transició a fonts d'energia més netes. S'obre un nou centre de dades a nivell mundial cada 3 dies. La intel·ligència artificial consumeix una quantitat impressionant d'energia. El repte rau en la procedència d'aquesta electricitat. Les empreses tecnològiques i les administracions públiques, moltes de les quals s'han compromès a reduir les seves emissions de carboni, estan lluitant amb la necessitat d'afegir fonts d'energia netes. Les energètiques experimenten una major demanda d'electricitat a causa de l'expansió del centre de dades, i algunes d'elles pensen crear noves centrals elèctriques de gas, malgrat el seu objectiu de ser zero emissions al 2050. L'augment de la demanda d'electricitat ha provocat una crisi de subministrament, amb els terminis de construcció dels centres de dades que es veuen ampliats a causa dels retards en el subministrament d'energia. Malgrat aquests reptes, l'administració de Biden continua compromesa a eliminar les emissions de carboni del sector elèctric dels Estats Units per al 2035. No obstant això, la demanda creixent d'intel·ligència artificial ha provocat discussions sobre la necessitat de més combustibles fòssils per donar suport a aquesta demanda.
Repassem tot seguit algunes notícies i activitats de la Catalunya Sud. El Tecnoparc de Reus es llança a l'escenari internacional al Fòrum Transfiera de Màlaga, un punt de trobada clau per a la innovació i la tecnologia. Amb un espai dins de l'estand de l'Associació de Parcs Científics i Tecnològics d'Espanya, el Parc Tecnològic Reusenc busca establir sinergies i connectar amb els principals agents del sector. El Fòrum Transfiera és la principal trobada europea i un dels referents mundials de transferència de coneixement en l'àmbit de la ciència, la tecnologia i la innovació. La Fira Malaganya és una finestra per a més de 500 empreses i entitats de l'ecosistema de la recerca, el desenvolupament i la innovació, amb professionals provinents de més de 30 països. La presència del Tecnoparc al Fòrum Transfiera de Màlaga. El Tecnoparc ha estat present a la taula rodona sobre nous models d'impuls a la innovació en els parcs científics i tecnològics espanyols, debatent el rol vital dels governs i l'administració pública en aquest àmbit, així com el rol dels parcs científics i tecnològics en els processos d'innovació, especialment en aquells relacionats amb la creació de startups i spin-offs. Josep Bages, regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Reus, destaca la importància de Transfiera com a oportunitat de crear xarxa i impulsar la transferència de coneixement. Projectes com l'Upfood Tecnutrition i el Reus Living Lab són exemples del compromís del Tecnoparc amb la innovació. Com a parc tecnològic i d'innovació de la segona ciutat TIC de Catalunya, tenir presència a Transfiera és una gran oportunitat de crear xarxa i connectar-nos amb els principals agents del sector. Des de Radassa treballem per posar eines que facilitin aquesta transferència de coneixement entre el món de la recerca i el de l'empresa i ho fem amb projectes com l'Upfood Tecnutrition i el recentment presentat Laboratori d'Innovació Urbana del Reus Living Lab. El Tecnoparc de Reus, amb la seva participació al Fòrum Transfiera de Màlaga, reafirma el seu compromís amb el progrés tecnològic i el desenvolupament econòmic. Nexa Rural serà la primera jornada d'emprenedoria i coworking rural a Riba-roja d'Ebre. El proper divendres 26 d'abril tindrà lloc a Riba-roja d'Ebre Nexa Rural. La primera jornada d'emprenedoria i coworking rural que s'organitza a aquesta localitat de la Ribera d'Ebre. En un món empresarial que no para de canviar, l'entorn rural esdevé un escenari d'innovació, encara que amb reptes diferenciats als de l'entorn urbà. L'objectiu de la jornada és connectar emprenedors i gestors de coworking, superar els reptes de l'entorn rural i potenciar la col·laboració. Els organitzadors proposen aquesta jornada com un esdeveniment per fer xarxa i descobrir els beneficis de la comunitat coworker catalana. Els actes del matí es duran a terme a la seu de Zona Líquida. Hi haurà un dinar al restaurant del poliesportiu i les activitats de la tarda es duran a terme a la sala polivalent de la Societat La Llum del Dia. Les inscripcions es poden fer mitjançant el formulari que està disponible a partir del 20 de març a web de l'esdeveniment o bé contactant amb Zona Líquida. La jornada va dirigida a tots els emprenedors i professionals que desenvolupen o volen desenvolupar la seva activitat a l'entorn rural, així com gestors i dinamitzadors d'espais de coworking rurals. També és interessant per tots els professionals, gestors i dinamitzadors d'espais de coworking no rurals que vulguin establir sinergies o invertir en projectes d'àmbit rural. I fins aquí l'Infopunt News d'avui. Moltes gràcies per escoltar-nos. Recordeu de seguir-nos a les nostres xarxes socials i als nostres perfils a Patreon i Medium. Fins al proper podcast.